És monstruós! Però no podem fugir d'aquí de cap manera! Que no se t'acut res, Jojo! Esclar, hi ha una manera. Una manera? Sí, i és l'última esperança que tenim per sortir d'aquí. Llavors ja saps què hauríem de fer, i és gaire complicat. És un pla relativament senzill. Mira molt bé les seves cames. Han estat fetes bocins, però lentament les està tornant a construir i trigarà molt temps a fer-ho. I doncs, què és allò que havies pensat? Farem servir les nostres cames. I com ho farem exactament? Cames, ajudeu-me! Smokey! Sorteu del mig, imbècils! Però què fots? Que ets boig? De cap manera. Ara sí que estem perduts. Ara estem condemnats a convertir-nos en el seu dinar! No? Encara hi ha una altra manera. De què estàs parlant, Jojo? Fes-te'n càrrec d'ella. I jo encara sé una manera de fer-ho, només una! Que només n'hi ha una? Què dius? Sí, és el meu últim recurs. El teu últim recurs? Oh, Jojo, pot ser que quan parlis d'això t'estiguis referint a... Escolteu-me tots, hem de ser molt ràpids. I tu de què coi estàs parlant ara? Que t'has tornat boig? Fotem el camp d'aquí! Oh, sabia que volia fer això!